I acabam amb música. Milers de seguidors de Franz Ferdinand van omplir a nit el Palma Arena per veure el primer concert de la banda a Mallorca. Caps de cartell dels millors festivals de música independent no varen decebre el públic, que no aturà de ballar fins passada la mitjanit. Els mallorquins de Benker, seguit dels americans de Holois, varen obrir boca. Franz Ferdinand es varen fer esperar, però varen començar amb força, sense deixar-se cap dels seus grans èxits, com Do You Want To o Take Me Home. Durant hora i mitja de concert, el líder Alex Capranos va conduir el repertori del grup en una de les propostes del pop-rock més energètiques de l'escena indie internacional. I de moment això és tot. Tornem a les 8 en punt amb més informació. Que passeu molt bona hora baixa. Adéu.